que vingueu a conèixer una miqueta i a escoltar aquesta presentació, sobretot, evidentment, a Intempèrie per acollir-nos a casa seva i per col·laborar amb la Ultra Estels del Sud, a la FEC per estar aquí representada, evidentment, i per donar-nos suport i donar puntualitat a aquesta competició que estrenem enguany, a la Marissa com a representant dels Estels del Sud, els refugis que ens acolliran en aquesta prova, i evidentment amb l'Ivan com a director de la competició i com a membre del Trail Roquetes per fer-se càrrec de tot el que és la part esportiva d'aquesta competició. Jo soc en Jordi Pallarès, representant de Quebo Events, que som una empresa nova amb aquest tipus de competicions. Portem molts anys amb altre tipus d'especialitats i amb altre tipus d'events esportius i sobretot de comunicació i de promoció i màrqueting. I d'alguna forma ens va atreure, no tant perquè a dia d'avui tothom fa ultres, com aquell que diu, sinó pel sentit que tenia aquesta ultra. Nosaltres, evidentment, des de la vessant esportiva teníem molt clar, des del primer moment, que ho teníem que posar en mans o tenia que estar en mans d'un club de la zona, que tenia que estar en mans d'una gent que saben com fer les competicions i saben com tractar els corredors, sobretot. Però el que sí que ens cridava l'atenció i volíem donar un cop de mà i volíem formar part d'aquest projecte era pel fet d'ensenyar el que són el massís dels ports i ensenyar el que és Estels del Sud. Realment és la gran desconeguda, com deia l'Eliseu ara, i és una zona, els que la coneixeu no cal que us ho expliqui, i els que no la coneixeu sobretot que hi aneu, que la veieu i que la conegueu, perquè enganxa. Jo només us podria dir que enganxa. Per la seva diversitat, perquè no té res a veure amb els arquetips que tenim de la zona, perquè des de Barcelona per nosaltres el més fàcil quan parlem de muntanya és mirar amunt i mirar els Pirineus, i hem deixat de banda de mirar una zona totalment desconeguda i que jo crec que és un lloc realment que t'entra i que no entens com en tants pocs quilòmetres et canvia els paisatges d'una manera extraordinària. Amb això nosaltres li volem donar visibilitat, volem que la gent d'Estels, dels refugis que ja tenen la seva estructura, doncs per donar amb la gent que va passejar i la gent que va fer les etapes del recorregut. I el que volem és donar-li visibilitat. Tenim la sort que enguany Canal Plus ens ha quedat els drets de la prova a nivell nacional, farà un programa de 30 minuts de la competició i a més un extra vinculat amb un informe Robinson parlant de la competició, que jo crec que això és molt important per la prova, per Estels i perquè volem donar a conèixer també aquesta part menys competitiva, tot i que darrere evidentment hi ha una competició com cal, i una competició amb la seva empresa i amb el que representa les ultres a dia d'avui. No em vull allargar res gaire més, posant-nos a la vostra disposició per tot el que us calgui, perquè creiem que ha de ser, com us dic, una competició que els corredors l'han de recordar, l'han de marcar en el seu calendari pels propers anys. El primer any sempre és complicat, evidentment. Jo crec que moltes competicions on la gent pot córrer, ja té la tradició d'anar i el calendari està molt atapeït, però creiem amb el boca-orella més que en segons quin tipus de màrqueting, en segons quin tipus de posades en escena. I això esperem que funcioni. I sense allargar-me més, li passo la paraula a la Marissa perquè digui 4 paraules del que és Estels i del que representa per ells que estem en bé. Bona tarda a tothom. Estels del Sud, potser alguns es sorprendran, realment fa 10 anys que es va crear. Fa ja 10 anys que vam fer la ruta i eren 5 ajuntaments de la zona, la majoria vinculats molt al món de la muntanya, que tenien preferències d'altres travesses semblants que hi havia en altres llocs, i el que volíem sobretot era complir els nostres ajuntaments, els nostres refugis de la gent que fa muntanya, perquè teníem molt poca gent a treure. Ens vam posar d'acord i vam muntar tot això com a carros de foc, vam ser una mica emulant a carros de foc, doncs vam fer les transformacions. Han passat 10 anys, com que els allotjaments en general són petits, va venir poca gent, no estem al nord, estem al sud, però abans també costa molt que la gent vingui, i llavors va arribar un moment que també hi havia molta
que ens demanaven, nosaltres sempre ho fem amb 5 etapes, tranquil·lament, i ens demanaven, volem córrer, no? Volem córrer, nosaltres no correm, aneu tranquils, no? I al final, aquest any passat vam decidir per què no busquem algú que ens ho munti, nosaltres no tenim la capacitat, la feina tenim amb els allotjaments, no tenim la capacitat d'organitzar tot això, muntem una ultra que es faci una vegada a l'any, i llavors vam contactar amb ells i aquí està això. Queden 4 dies i espero que això que diu ell que és un lloc ben especial. De fet, jo soc de Barcelona i ja fa 14 anys que m'he instal·lat allí precisament pels ports, perquè són unes muntanyes realment especials i si aneu ja les descobrireu. Bona tarda a tothom. Jo me basaré només a parlar del que és la prova en si. Tindrem imatges? Comentar que la ruta existent a peu és al voltant dels 5 quilòmetres i nosaltres hem tingut que allargar una miqueta pel simple fet que ells passen per una via ferrata, no té molta complicació i nosaltres en cursa és impossible passar per aquí i a part s'hauria de fer baixada. I per aquest aspecte hem buscat una solució, hem trobat un sender tots són poc coneguts, però cada ho és menys, que inclús la gent de la zona no el coneix, que és la pujada de les mines de Beseit, després ne parlarem. I al final s'ha quedat un recorregut de la ultra de 107 quilòmetres, 24.650 metres de desnivell, aproximadament. I a part fem l'altre recorregut una miqueta inferior, que són 67 en 2.700, que tots els recorreguts surten de Caro i acaben, la half acaba a Beseit i l'ultra torna a acabar a Caro. En la primera edició, i important per a nosaltres, hem pogut, la FEC ens ha donat molt de recolzament i ens han acceptat i hem pogut entrar a formar part de la Copa Catalana de Curses d'Ultra Resistència, que enguany està formada per 7 proves. És una copa que premia molt la seguretat del corredor, per damunt de tot. Hi haurà corredors que se queixen perquè pot ser massa, però al final tot és per a ells. I nosaltres en això també ja estem molt d'acord, que primer és la seguretat del corredor i després és tot el més. En aquest aspecte, agrair a la federació per poder formar part d'una de les 7 proves. A part hi ha 2 campionats i nosaltres som la segona prova. La primera és aquest cap de setmana a Prades, a l'Autotalls Muntanyes de Costa Dorada, i nosaltres serem la segona prova d'aquí un meset. Si comencem a explicar el recorregut. Sortida i arribada, com tots sabeu, és a la plaça d'Esquirol, a dalt de Caro. Està a uns 20 quilòmetres de Tortosa, hi ha molt bona carretera d'accés. Dalt hi ha allotjaments, ja està l'allotjament d'Estels, del refugi d'Estels que està a Caro. I és una zona bastant àmplia, on se pot fer una sortida molt bona. L'entrega de dorsals la tenim planejada el divendres dia 1 al pavelló municipal de Roquetes, o sigui, baix de la muntanya, i s'entreguen els dorsals i el briefing ja el passem dalt, a la muntanya, per la tarda, a les 7 de la tarda, si mal no recordo, i farem el briefing allí, i la sortida és l'endemà a les 7 del matí. Molt important, els corredors que estiguin inscrits se'ls anirà recordant, el control del material ha de ser molt abans, clar, el que no pot ser és que es faci a les 7 i encara estiguen per a mirar el material. El que passa que això ja són coses que anirem informant als corredors. Això que podeu veure a la foto és la plaça d'Esquirol, això és el restaurant del port i aquí que no es veu una mica amagat és el nou refugi Caro, que és el refugi que forma part de la ruta dels Estels. I aquest serà el lloc de sortida i arribada de l'ultra. Un cop sortirem, els primers 3 quilòmetres són per pista, que és de la poca pista que es trobarà i... si vols, anirem... El primer tram i els primers 3 quilòmetres són per pista, servirà per a estirar el grup i després ja ens endinsem dins del GR7, que ens portarà fins al refugi de Clotes, on tindrem el primer avituallament. Serà un avituallament bastant senzill perquè portarem 9 quilòmetres i del refugi de Clotes ja seguirem en busca de les rases de Maraco. Les rases de Maraco, pels que no ho coneixen, és una muntanya completament pelada
És un punt perillós si fa vent segurament que agarrarem el recorregut alternatiu que no passa per les rases perquè és un punt perillós. Si fa vent de més de 40-50 km per hora és un punt bastant perillós i l'hauríem de llevar. I és un punt on les vistes són espectaculars del delta, de tota la vall de l'Ebre, és un punt a nosaltres molt bonic. De les rases de Marraco on anem cap a la punt... Bueno, no, primer pugem a l'Espina, després de les rases de Marraco pugem a l'Espina i després ja tenim tota la baixada que ens porta fins a Sant Roc. A Sant Roc hi haurà un punt d'aigua, hi haurà aigua perquè considerant que hi havia massa distància des de Clotes fins a Paüls i a Sant Roc que queden uns 3 o 4 quilòmetres que queden un punt d'aigua i allí ja arribem a Paüls, que és el segon establiment de la ruta d'estels i allí hi haurà un avituallament complet. Això és el refugi de Clotes, que està aproximadament als 9 quilòmetres de cursa. Això són les rases? Això són les rases. No és la millor foto possiblement perquè les rases de dalt, com veieu, estan pelades, però és una muntanya tota molt més pelada. Suposo que això és Paüls. Aquesta és la imatge que veureu aproximant-nos al poble. No sé si entès alguna de Sant Roc. Sí que vam considerar que entre 8 i 10 quilòmetres, cada 8 i 10 quilòmetres, hi haurà un punt d'aigua o bé un control, per la qual cosa, o un dels refugis, evidentment, per la qual cosa cada entre 8 i 10 quilòmetres... En principi, el refugi serà l'avituallament complet, en entrepà, a tots hi haurà barretes, a tots hi haurà menjar, però el refugi serà més complet. El de Beseit serà complet del tot, que hi haurà pasta o arròs, encara ho tenim per decidir. I després els intermitjos, hem ficat un intermig, que el que està més de lluny està a 12 quilòmetres, perquè la zona no ens deixa fer-ho d'una altra manera, però el que està més allargat és quan li hem ficat abans un punt d'aigua, almenys que els corredors troben aigua. Això és abans de baixar al coll de l'Enrajolada, i si està la foto de Sant Roc. I si no, vaig tirar. Però arribarem a Paüls. A Paüls és el primer avituallament complet, com diem, i d'allí ja ens enfilem al coll de la Gilaberta, que és un coll que té una pendent bastant important. Són uns 700 metres de pujada en poc més de 3 quilòmetres i té un desnivell bastant important. I un cop arribem dalt ja divisem el que és la imatge del logo de la cursa. Una vegada arribarem al coll de la Gilaberta, les roques de Benet us estan esperant enfrente i les anirem observant a mesura que anirem baixant fins el pròxim avituallament, que està baix mateix de les roques de Benet. Un cop passem les roques de Benet, ens endinsem dins dels estreits d'Arnes, aquí veiem la imatge, els travessem tots de punta a punta i sortim ja en busca d'Arnes, del poble d'Arnes, on tindrem l'altre avituallament complet. L'avituallament d'Arnes estarà ubicat, si la climatologia ens deixa, a un lloc molt emblemàtic, que és l'Ajuntament d'Arnes, que és un ajuntament del segle XVI, amb uns porxos espectaculars, i si un dia ens acompanya, l'avituallament estarà ubicat allí. Aquí veieu els porxos. Una vegada haurem sortit d'Arnes, ens endinsarem cap al coll de Xertó, que és un coll amb poc desnivell, però intens, que més o menys és el tipus de desnivell que es troba als ports, que són pujades curtes però intenses. És un terreny, jo que he corregut pel País Basc, està corregut al País Basc, no són pujades llargues, clar, no tenim pujades de 2.000 metres com al Pirineu, però són intenses, són pronunciades, igual que les baixades, clar. Això que assenyala ell és el coll de Xertó, es puja, es baixa, trobem un altre avituallament, el Toll del Vidre. El Toll del Vidre, l'avituallament estarà ubicat a uns 20 metres del Toll del Vidre. És recomanable perdre un minut i anar a veure el Toll del Vidre, però clar, com podeu comprendre, l'avituallament no podia estar ubicat al mateix toll. I després del Toll del Vidre ja veu una de les pujades més fortes del recorregut, que es puja al cim del Peñagalera. És un cim espectacular, també pelat. D'allí s'observa la comunitat d'Aragó, diria que quasi al complet, en un dia clar. S'observa el Pirineu. Aquí és una foto del grup el dia que vam anar a gravar el track. I una vegada arribarem dalt al Peñagalera, ja anirem baixant
cap a les pesqueres de Beseit, que és un lloc ja aquí les podeu veure, un lloc en aigua, les travessarem i agarrem un PR i arribem ja dins del mateix poble de Beseit. A Beseit s'acaba la half. La half, com he dit, són 67 quilòmetres en 2.700 metres de desnivell positiu. La half, ara no us ho sé dir exacte, però té més desnivell negatiu que positiu, perquè la primera baixada hasta Paüls baixes 900 metres de cop, i clar, aquests metres la half ja no els recupera, la ultra sí que els acaba recuperant després. I bueno, a Beseit, els que feu la ultra disposareu de dutxes, se us donarà la bossa que haureu donat a la sortida per a poder-vos dutxar, canviar, tindreu dinar, hi haurà servei de massatge i a partir d'allí, per a mi comença la segona aventura, que és... Perdona, un incís només. Només fer un incís amb els horaris de tancament de controls. Podreu veure que hem donat molt de temps perquè el que volem és que tothom acabi la cursa. Volem que hi hagi els mínims abandonaments possibles tant el que és la half com el que és la ultra. El nostre desig és que tothom que comenci la pugui acabar, que no tingui un problema de controls horaris a l'hora de dir per 2 hores no he pogut acabar. És suficient. No, l'únic que està... Això que és sí, el de Beseit és l'únic, però bueno, són temps molt... Amb 23 hores, o sigui... I bé, un cop marxem de Beseit, ja ens endinsem de cara al Parrissal. Arribem al Parrissal, allí hi haurà també un punt d'aigua del mateix, perquè de Beseit al pròxim avituallament considerem que hi havia massa i hi ha bastant desnivell, i al Parrissal hi haurà punt d'aigua. I després ve el que és el tram nou, respecte a la ruta original. Normalment la ruta original puja per la banda esquerra del riu, nosaltres travessarem el riu i pujarem, si podem, perquè a dia d'avui és impossible, i pujarem per la banda esquerra. És una pujada preciosa, es passen per unes antigues mines, inclús encara se pot veure les estructures de com treballava la gent les mines, i la pujada ens porta fins al següent avituallament, que és el Corral de Quinto. El Corral de Quinto és un avituallament bastant complet, i d'allí tornarem a baixar de cara al riu Matarranya, per a tornar a pujar pel barranc de la Coscollosa fins a arribar al Xalet del Rei. El Xalet del Rei, nosaltres sempre hem dit el Xalet del Rei, ens han vingut que és del rei, el rei no l'han vist mai, ni ganes. I al final és una casa forestal, maca, que està ubicada a molt bon lloc, aquí penso que veureu la foto. I del Xalet del Rei ens queden 2 quilòmetres i arribem al refugi de Fontferrera, que és l'altre refugi dels Estels, on allí tornarà a llaure avituallament complet. I després comença el tram que possiblement molta gent coneix, perquè és el tram que és la nocturna Fredes Paüls, que és la cursa a dia d'avui més multitudinària que hi ha a les terres, i és el mateix tram, es torna a enganxar el GR7 i el mateix GR7 ens porta fins a Casetes Velles, que Casetes Velles és un lloc preciós, amb uns prats, suposo que tindrem els cavalls allí fent-nos companyia. I... no. A Casetes Velles tenim ja l'últim avituallament i després de Casetes Velles és la pujada als Pallers, això és el prat de Casetes Velles, i passem pel costat de la Cova del Vidre, que qui vulgui perdre un altre minut, que no passa res, la té allí al costat. I després ja ve la pujada a Pallers i la baixada fins a la plaça Esquirol a disfrutar de l'èxit del que arriba allí. És un èxit poder-la disfrutar i poder-la acabar. Simplement, nosaltres som del terreno, vos hem de vendre el producte, però és que és un producte que estem convençuts que aquell que no el coneix, quan el veurà, se quedarà sorprès. Sempre que hem portat companys que fas el dia que els portes, se queden meravellats, perquè la gent no es pot pensar que allí hi hagi aquest tipus de muntanyes, en aquests desnivells, en aquests paisatges de prat, paisatges de pedra, paisatges d'aigua, paisatges de tota classe. Per la nostra banda ficarem
Vale, sí, no l'havia deixat. Diumenge de matí, això serà el dissabte, diumenge de matí se fa l'entrega de premis, però a les 10 del matí hem organitzat una marxa solidària per a aquells acompanyants i la gent que la vulgui fer. És una marxa també molt bonica, que és finalment fas el cim de Caro, perquè sempre parlem de Caro, i la llàstima és que l'ultra per Caro no passa. Se queda a uns metres, però per Caro no passa. I la marxa sí, la marxa és fer el cim de Caro, sortirà també de la plaça de l'Esquirol i puja per un costat de Caro i baixa per l'altre. És preciosa, si s'agarra un bon dia, les vistes de Caro són espectaculars. Són uns 7 quilòmetres i mig i puges uns 400 metres de desnivell. La marxa l'han fet en un caire solidari, perquè ja sabem els moments que estem passant i s'han ficat en contacte amb Càritas per a fer una recollida d'aliments i la inscripció a la marxa simplement és portar un quilo de menjar de llarga caducitat i intentar poder contribuir a l'entitat i poder donar l'ambient necessari per a fer una bona entrega de premis. I Hem acabat l'ultra. per part nostra, si teniu preguntes sobre el recorregut... El dissabte 28, hi ha una jornada d'entrenaments. Sí, esta setmana la teníem programada pel tram 9, però el tram de les mines és impossible. El riu baixa una barbaritat, hem tingut quasi 700 litres al port i la zona d'Eix, d'Arnes, d'Horta, està intocable, perquè és la zona humida dels ports i no es pot anar. I la canviarem de recorregut i la farem per la zona de Caro, que és una zona més seca, tot i que ara baixa aigua igual, però almenys se pot accedir i és segura. Si esteu interessats, sortirem sobre les 9 del matí, penjarem a la web tota la informació i serà una volta d'uns 20 quilòmetres i uns 1.500 metres de desnivell i esperant del primer a l'últim. És un matí per a disfrutar i al final es fa un petit esmorzar per a tothom. Per a els que no heu estat poder conèixer la zona i els que heu estat servirà d'entrenar. Penseu això de l'aigua que li farà a l'Ivan, ja no en sé. Actualment ahir van penjar els futurs, aquella del Sau central, que hi ha el control. Aquella que tenim aquesta, doncs igual si vols ficar aquesta anterior. Davant. Sí, aquesta. Penseu que ara, això és l'estiu, ara l'aigua va per aquí. Llavors, quan arriba on està el control sobre i encara és impossible de passar. I aquí encara el camí és això d'aquí. Però el que diu passar a l'altre costat... No, a dia d'avui sí que hi ha... L'aigua ara arriba per aquí dalt. No es veu, tot és pla. A dia d'avui seria impossible... La del Facebook no. Si entreu al Facebook de la Ultra, Hi ha l'altre que està com està. abans i després. Home, no són coses que solen passar, però a dia d'avui s'hauria de suspendre la prova perquè no s'ha vist ni el recorregut alternatiu. L'allotjament al Caro, el nou refugi aquest, és fàcil d'accés, hi ha aparcament, Hi ha aparcaments, o sigui... Quina capacitat té perquè la meva idea és quedar-me allà. Ja a Barcelona el dia d'abans i quedar-me allà. Hi ha lloc tant al nou refugi com en el restaurant que tenen habitacions i a l'accés per carretera normal i correcta. Sí, els que no ho conegueu... Arriba fins al peu del refugi. El que és la pujada per Tortosa, per Roquetes, és una carretera perfecta, té les seues curves, una carretera muntanyosa, i un cop arribes dalt, arribes a una urbanització que és... O sigui, dins del parc hi ha un forat que no és parc, que és l'urbanització, i han d'estar ubicat al refugi. És una mica més Madrid, quan vagi allà i tal, i s'ha estranyat que sortís de dalt de tot, són 20 pobles, no? Per sortir, no? I ostres, fins allà porten a les 7 del matí i tal. No, clar, la meva idea és quedar-me dalt. Sí, és tard, si anar cap allà. És recomanable. El bo i va
aparcaments, hi ha una sèrie de cintes per aparcar. He d'espavilar-me de trucar. Com de ràpid, Jordi. Si no, Els pobles és el pont de Budamarx i ja fa 3 setmanes que estan els letres. La gent, quan comenci la gent de l'ultra, allò està... A 25 minuts de la... El refugi de Caro, el nou refugi, està molt... O sigui, és super bé per accedir. No hi ha cap problema. És com arribar a un poble. Tu mateix, les armes, les vas a les 10, però no és un poble. de Roquetes i de Tortosa, que també, evidentment... clar, es comentava que hi havia una pujada molt delicada. No. Antigament sí. A 20 minuts és de baix de Tortosa, fins a la Caro 20 minuts. De l'Hotel Corona, que és col·laborador. L'Hotel Corona fa uns preus especials també per vosaltres. De 25 minuts. De Roquetes, dius. Fa Fa 25 minuts de... Està a 25 minuts de dalt de camp. Hi ha 22 quilòmetres. A més tenim aprovat que l'esmorzar es llevaran l'hora. L'esmorzar se'ls dona a les hores corresponents, o sigui, L'últim dia a a la selva del camp sortíem a les 7 del matí, t'aixeques a les 5 allà ja tenen previst tant donar els esmorzars d'hora com deixar les habitacions tard. per sort donaven esmorzar a la pròpia feina. Allà ja està previst. L'hotel doncs ho faci d'hora i a més l'habitació la puguis deixar diumenge a la tarda sense cap problema. Això és una informació de telèfon total. Molt bé. Doncs si no hi ha cap més pregunta, hi ha un petit pica-pica aquí per agrair-vos que heu vingut, esperar-vos a Roquetes, a Caro, i que ho disfruteu, que sigui el primer any d'una sèrie d'anys per endavant. Gràcies per parlar. Molt bé.